joves de Museros, benvinguts a aquest, el nostre quart videet, i avui, com m'heu vist ahir en la capçalera, què tenim? Pues, un plat saludable. Anem a menjar molt bé avui. Estem així, però després passarem a la cuina i vos ho farem prometre en el vídeo, I què? Mireu, fem este vídeo perquè ens interessa molt cuinar, a nosaltres ens agrada moltíssim i hem pensat que és una manera molt bona de primer conèixer el que mengem i moltes vegades també d'on ve i com està produït i totes aquestes coses que ja us hem parlat alguna vegada. Després podem escollir nosaltres mateixos en funció dels nostres gustos, perquè anem provant coses diferents, varietats i combinacions. A més, és divertit, perquè és creatiu. I per això, el que nosaltres vos proposem avui són dues receptes. Una, que és el nostre famós tabuler, que ara vos explicarà Miquel, i la segona és una recepta molt simple basada en una estratègia nutricional, que ja us contem després. Sí. Per tant, ara on anem? Anem a la cuina, anem a presentar-vos el tabuler. El tabuler és un menjar per estiu de categoria, és fresquet, té mogolló de verdura, li podeu clavar el que vosaltres vulgueu. És a dir, el que vos portem avui és aquesta manera que sempre hem tingut de és que menjar bé, menjar bullit, menjar... No passa res, anem a menjar bé i a més va estar superbo. Vale? Així que si us acompanyeu a la cuina, anem a prendre el tabuler, us expliquem què és el que porta cada cosa i veureu com és. Equilibrat, sa, nutritiu i... Para toda la familia. Bueno, lo primer que anem a fer per a fer el nostre tabulet és preparar el cuscús. El cuscús, com veieu, han pesat així en esta bàscula. I què és el que n'hi ha que fer? Pues així, en la mateixa caixa venen les mesures, nosaltres per a 3 perquè són 2 i veus? I la càmera darrere també menja. Vale? Pues bueno, el que és ficar, nosaltres hem pesat 180 grams, que ficarem així, i hem calfat aigua, que ve a la mateixa mesura, 180 mil·lilitres. Té que ser l'aigua calenta, vale? No es té que bullir, però sí, té que ser l'aigua calenta, i la deixeu ahí i ja està. El cuscús anirà inflant-se un poquet, es unfla un poquet i ja la... Molt bé, en el nostre cuscús nosaltres el que fiquem són totes aquestes verdures que us hem presentat abans. El cuscús en si és la base de hidratos de carbono, i ara tenim, per exemple, cogombre, tenim xampinyons. El cogombre és una verdura que aporta moltíssima aigua, a més és de temporada, per tant, ara és el moment de prendre-los perquè són millor. Nosaltres tenim també xampinyons que aporten proteïnes i també vitamines i minerals. Tenim la tomaca, què és la tomaca? La tomaca és una fruita! Sí, efectivament és una fruita, no és una verdura, i també són fresques i bueno, està hermosíssima aquesta tomaca. De on és la tomaca? Del mercat. Nosaltres, sempre que tenim ocasió per a fruites i verdures, comprem en el mercat. Així vos deixem la foto! Ai, de veres! Mireu que bonic és el mercat. Tenim all porro, que també és una hortalissa, que a més és superbona, té moltes vitamines també, i a més està emparellada amb les cebes i tot això. Tenim, què més tenim? Tenim les olives, que aporten una miqueta de greix, de grasses saludables. Tenim l'oli d'oliva per descomptat, que és boníssim, però no n'hi ha que abusar, això sí que és important. Si fiquem un muntó de salses i un muntó d'oli, no és un plat tampoc saludable. I després tenim proteïnes d'origen animal, com seria el formatge feta. També tenim proteïnes en els xampinyons, o sigui que podeu escollir també, si vos estimeu més per el plat vegà, per exemple, podeu utilitzar unes altres varietats, uns altres productes. Tenim els brots de llentilles, que també aporten proteïna. Hola, recordareu estos brots de altres vídeos com balcons productius? Correcte, us ho vam explicar, nosaltres també els utilitzem per a cuinar. Tenim julivert, tenim la pebre i una miqueta de sal. I la llima, per descomptat. Per què? Perquè el cuscús s'adereça amb llima, amb herbassana i nosaltres també li fiquem el julivert i una miqueta de sal. Això li dona un sabor super refrescant i ara per a l'estiu és perfecte, perquè a més, això tu prepares en un tàper, te'n vas a la platja i comes com una reina.
Per suposat. I no es gela, no es fa malbé, no tal, perquè és algo fresquet i a més, això sí, si aneu a la mar a menjar-se no us ho deixeu al sol perquè us ho farà. Clar, i no us ho mengeu en la mar perquè és una cochina. Sí, serà con crujiente. Correcte. Con crunch. Molt bé, un poc de tomaqueta, haig de tallar-la. Sí. Tallem la tomaca... I aquestes tomàquetes, mira, tomaca rosa. Aquestes solen ser típiques de demús. Boniques. Ah, mira. Sí. Podríem haver-ne comprat el perelló, però aquestes estan ara de temporada i duren molt poquet. Les tomàquetes roses. Hem d'aprofitar. Home, estan estupendes. Com les maduixes, també aprofitem. Molt bé, per acabar, què és el que fem? Agafem el cuscús quan ja està reposat, el fiquem per a que quede soltet. El que hem de fer és mesclar-ho amb oli. Llavors, jo el vaig a ficar així per a treballar en ell tranquil·lament. Mentre que Laura fa sol, jo vaig anar agarrant un poc de condiment, també la herbassana, que és una aromàtica i a més li dona un toc molt fresc a aquests plats, al tabuler. Estic agarrant sempre les fulles de baix, que són les més velles, per a deixar la planta en el nostre superbalcó i que continuï creixent i poder continuar fent plats o utilitzar-la com a adres. Correcte. Separem el cuscús, val? I li anem tirant l'oli d'oliva per a que els granets no s'apeguen. Millor així queden molt soltets. I ara què faltaria? Simplement anar afegint tots els ingredients que hem anat preparant i tallant i ficar les cervetes i ja tindríem el cuscús preparat. Com veieu, és que és molt senzill. I molt saludable. Sí. I podeu anar mesclant conforme ho tenim, vale? Vull dir, així també el julivert, el tenim trossejadet, perquè este no el teníem en masseta, de moment. Tot llegarà. Però bueno, fiquem un poquet més. I el tirem. Això és un poquet el que parlàvem l'altre dia, no? Els aliments de l'hort a la teua boca canvien molt el sabor que si el comprem ja envasat o fet. Processat, no tenen absolutament res a veure, i tampoc a nivell nutricional, perquè quan els aliments estan, per exemple, en el camp, que els està donant el sol, però això està relacionat amb els aliments de temporada, nutricionalment són millors i el sabor no té absolutament res a veure. Pues lo dic, quan vosaltres vulgueu podeu presentar el plat i mira, anem a... Bueno, potser n'hi ha pebre per tota la finca, ¿vale? Si voleu pebre podeu vindre per ella. Hi fiquem la llima. Aproximadament, un poquet de sal, un pessiguet, 3 culleres soperes d'avena, un ou i un poquet d'oli d'oliva. Anem enllà. Bé, una volta ja teniu la vostra consistència, fiqueu en la paella calenteta un poquet de mantequilla perquè es vagi desfent i no s'apere. Fiqueu una cullerada, l'esparciu bé, que quede més o menys regular, com veieu, poquet a poquet, i la deixeu. Llavors, aneu tocant-la perquè no s'apegue, assegureu-se d'això, i ahí està. La manegeu un poc, la mireu, perfecte. Anem a pegar-hi una volta. Feta. Pues, toqueu-la també, el mateix per a que no s'apegue. Molt bé, li pego una altra volteta, està en un poc més d'arte, i ara, quasi tenim la tortita feta. Una altra volteta, per assegurar-se, i així les teniu. Precioses i meravelloses.
de manera que aconseguim un plat equilibrat i saludable en funció de les proporcions dels tipus d'aliments. Com veieu, el nostre plat l'hem dividit en seccions per a que siga més fàcil de veure. Tenim carbohidrats un 25%, millor si són integrals, verdures un 35%, fruita un 15% i proteïna vegetal o animal un 25%. Bueno, pues acabem hasta ací, val? Pues mireu, tot això que vos hem fet per a menjar bé és molt important, val? És tan important cuidar-se per fora, fer exercici, que estem tots ahí, com cuidar-se per dins en el que mengem. I el que mengem és molt important que vingam en coses de propet, com heu vist, nosaltres anem al mercat, que tenim així al costat, i intentem, inclús com heu vist, hasta traguem coses del nostre balcó, que vosaltres també podeu, que vos hem ficat ahí unes poquetes coses per saber-ho, veritat? Sí. Aprofiteu també per a, en funció de l'època de l'any en la que estem, aprofitar i menjar el que toca, que és molt millor, i no res, animeu-se, feu experiments, ja ens contareu si... Quedeu a la cuina i... No cremeu la cuina! Per favor, a fer coses en poc de foc. Bueno, lo dit, fins al pròxim vídeo, que acabarem de fer camisetetes, ara en un estil diferent. Hem de fer unes imprimacions, però... No digues, hasta aquí no tot digues, ja està. Així que... Ens vegem a la propera!